La tecnificació esportiva provoca que gairebé sigui més senzill trobar un equip a la sala de vídeo corregint errors que no pas a la pista. I la feina fosca d'anàlisi d'errors és una de les claus del bon funcionament del Salou Futbol Sala, 11è a la segona B del curs passat, sense patir per salvar-se. Ara pretén aconseguir el mateix o fer un pas més en una lliga caríssima, on tan sols el primer opta a l'ascens a segona i els tres millors es classifiquen per a la Copa del Rei. Per sota descendeixen 3 dels 16 equips participants. Amb 3 incorporacions, Salou vol plantar cara a rivals de major pressupost. Competir amb equips de Barcelona, que allí hi ha moltíssims jugadors, jugadors que renuncien a jugar a Divisió Honor per no fer tants desplaçaments i juguen a segona B, doncs té molt de mèrit, la veritat, està en aquesta categoria, i més amb jugadors de la casa, amb un gran percentatge de jugadors de la casa. Aquest any sí que hem incorporat doncs, 3 jugadors de fora per donar una mica de... Serà la segona temporada a la banqueta de Jordi Tusset, que va suplir a Quim Manresa, i el curs començarà dissabte a 6:45 a Canet de Mar, la pista d'un acabat de pujada a tercera. Jo crec que sí que és molt important començar bé, a veure, i més la primera temporada, jo crec que és la segona i els jugadors ja em coneixen, però per agafar confiança en allò que estàs treballant, amb la manera de defensar, amb la manera d'atacar, que si comences amb una victòria, tot va més de cara, confien en allò que estan fent. El Salou juga habitualment al Pavelló Centre i és un dels clubs amb millor base del municipi. Més de la meitat de la plantilla és sub-25.